L'edició número 671 de la Fira de Tots Sants de Cocentaina ja ha sigut oficialment presentada després de que l'organització i representants de les forces de seguretat i cossos d'emergència avaluaren les necessitats en aquesta matèria. Es tracta de l'esdeveniment comercial més gran que es celebra a tot el País Valencià, amb una afluència de públic que supera el 500.000 de persones. I tot en una fira que en aquest 2017 serà la més llarga que es recorda, a l'abarcar des de l'1 de novembre fins al 5, perquè les xifres de visitants poden ser encara majors. Aquest passat cap de setmana ha sigut presentat, com és tradició, el cartell anunciador de la Fira de Tots Sants de Cocentaina per a la present edició, que serà, a banda de la més llarga dels darrers temps, també la més extensa. Tot gràcies a l'ampliació de l'espai expositiu per l'avinguda País Valencià i a la major presència d'espais relacionats amb les noves tecnologies i la gastronomia, que sumen vora 10.000 metres quadrats més de superfície. En total seran quasi 136.000 metres quadrats de Fira de Tots Sants que donaran cabuda a 750 expositors, xifra que suposa un ple absolut. La Fira de Tots Sants deixa a Vilacomtal un impacte econòmic molt important que ajuda a mantenir l'economia del comerç local. És l'esdeveniment que més repercussió té als mitjans de comunicació i, per tant, la millor imatge turística que projecta del municipi. I un dels motius més importants. És una tradició que corre per la sang de tots els contestants i contestanes i és l'orgull del nostre poble. Per això, us convido a agafar forces per encarar aquesta 671a edició amb l'energia i alegria necessàries per a tornar a oferir la millor de la fira de totes les que celebren arreu de la nostra geografia. I que les persones que ens visiten es tornen a emportar una magnífica imatge de la nostra vàlua, tant des del punt de vista gastronòmic, tecnològic, comercial, o també com des de la vessant cultural i patrimonial que els oferim, amb cura, esforç i dedicació. L'acte del descobriment del cartell, que en aquesta edició està a càrrec de Rubén Lucas, ha omplert dels exteriors del Centre Cultural El Teular, contestà. El motiu principal del cartell és el cavall sobre la roda del tractor que conforma la imatge de la fira, així com una nòria. En l'acte també ha participat Juan José Tortajada, president dels Col·legis d'Advocats Valencians i contestà de naixement, que serà l'encarregat d'inaugurar la fira el proper dia de Tots Sants amb la lectura del privilegi. No tots els dies li proposo a una persona que pugui llegir un privilegi, una ordre real, realment és un privilegi, una ordre real, que va fer un rei fa 671 anys a la nostra ciutat. Des de la meva sud a Franquea, quan a mi la regidora i l'alcaldessa em van cridar, per donar-me la notícia va ser una gran sorpresa, perquè és que jo mai m'imaginava que podria jo arribar a llegir aquest privilegi. Hem descobert la imatge de la Fira de Tots Sants, un cartell que el seu dissenyador va batejar com a Alegria. I és que no podia trobar millor concepte per a resumir allò que significa la fira per a tots nosaltres. Enhorabuena, Rubén, por tu trabajo. Gracias. I no creguen que la fira és un esdeveniment que funciona soles, ni pensar-ho. La fira porta darrere tot un equip molt potent i entregat que planifica cadascun dels elements que té. No vaig a nombrar-los a tots perquè este any en són molts i de diferents departaments. Però a tots ells i a elles, moltes gràcies de tot cor, perquè preparen la fira com si fos la seva festa particular i ho fan amb molta estima. L'acte ha comptat amb balls per a fer-lo més amè i llançar els contestants cap a la seva festivitat més coneguda.